Avui ve a parlar-vos dels atacs de pànic o aquells atacs d'ansietat que ens paralitzen tant durant uns segons, minuts, un temps determinat a causa de la por, molts cops incontrolable i sense cap mena de racionalitat que pateix la persona, o almenys això és la definició que podries trobar qualsevol persona que em mireu a Google. Però a mi m'agrada que els conceptes s'entenguin a través de la meva experiència i molts cops pots llegir això i dir, però com algú pot arribar a paralitzar-se de por? I més per coses banals, és a dir, no m'han segrestat, no tinc algú apuntant-me amb una pistola. Com pots tenir aquest atac de pànic, aquesta paralització, aquesta por irracional, si no ha passat res que puguem dir exagerat o sigui justificable de cara a la societat. Els atacs de pànic apareixen per qualsevol cosa. El poder de la ment, encara que us sembli molt utòpic la frase, és admirable. Quan he patit qualsevol atac de pànic, aquesta paralització ha pogut venir des de coses molt senzilles com pensar en sortir i llançar les escombraries. Què pot passar-me a mi de la sortida de casa meva als contenidors a 50 metres a ple dia, posem a les 7 del migdia per llançar una bossa a un contenidor? Absolutament res. Però el cap comença a pensar, a tremolar i surten aquestes pors irracionals. I si em veu algú, i si tinc que saludar, no em trobo bé per saludar, avui tinc mala cara, avui faig molt fàstic, estic molt deixada, és que millor no es trec les escombraries perquè se'm veu algú del parc. I si algú comenta, o si em veuen massa bé i diuen que estic massa fresca i després m'han vist un vídeo meu i diuen aquesta que nassos ha de tenir. I el teu cop comença, en qüestió de molt pocs segons, a creuar 1000 idees, 1000 pensaments, però creuar-los com una bogeria. És que és una bogeria la velocitat. I aquest puzzle de racionalitat que tenim es comença a desmuntar. Últimament m'agrada fer-ho tot gràfic, així que per què no fer-ho? La nostra racionalitat, la meva racionalitat, es comença a poc a desmuntar i no té cap mena de sentit. Així és com visc un atac de pànic. Adéu racionalitat. I et sents que el cos et paralitza, que sents molta por i et sents atrapat. Com pots sentir-te atrapat? Bueno, l'exemple és com si jo fos aquesta boleta blava. Estic atrapada en un pot de vidre en el qual no em puc és que no em moc pràcticament. Estic tancada, invalidada, protegida, no respon al meu cos. La racionalitat s'ha perdut, segueixo bloquejada i tancada, on per molt que jo pensi que no té sentit, per mi té tot el sentit del món allò que estic pensant. Intentes donar una ordre a les teves cames, als teus braços, o una simple respiració per frenar això, però no pots. La teva ment va massa ràpid i ja ha arribat un punt que no pots frenar. I tens que viure l'atac de pànic, ja siguin uns segons, uns minuts o el que duri, fins que se't passi, fins que a poc tornis a la racionalitat i puguis tornar a sentir que et pots moure, que pots respirar, encara que la por continua al teu cos i l'angoixa encara està aquí. És una part de l'angoixa bastant extrema. Al llarg d'aquests mesos he pogut, i anys, viure molts atacs de pànics. I la por que se sent és tan gran, és com si t'apuntessin 1000 persones amb armes, és com si vinguessin tots els segrestadors del món a per tu, tots els malsons o pànics que tingueu cadascú a vosaltres, les alçades, les serps, com passava Indiana Jones. Imagineu-vos, tens por a les serps, milers de serps que t'ataquen. Tens por a les alçades, a l'edifici més alt del món. És la por més irracional per les coses més petites, perquè el teu cap decideix que allò que has d'afrontar i que havies fet 1000 vegades ja no ets capaç de fer. I qui ets tu per portar-la contra el teu cap, que és un dels òrgans, per no dir més important, que domina tot el nostre cos?
El cervell mana més que ningú, per tant, a vegades combatre contra el teu propi cervell o que les pròpies creences o contra un mateix costa una mica. A vegades et diuen, no has de tenir por, surt, no? Frase típica d'algú que et vol fer sentir bé. Si fos tan fàcil, el món estaria resolt en 2 dies i totes les guerres del món s'haurien acabat. Hi ha batalles que són molt difícils de lluitar i guerres que a vegades són difícils de guanyar. I entre elles està el tema que parlo avui, els atacs de pànic. No desitjo a ningú que tingui un atac de pànic. I ojalà tinguin que escoltar la meva descripció o la de milers de persones que s'atreveixen a parlar del que viuen o el que senten perquè no ho visquin ells mateixos mai. Ojalà, de veritat, us ho dic de tot cor. Que mai tingueu aquella por de que s'acaba el món. És que s'acaba el món. I el pitjor de tot és quan apareixen sovint. I t'apareixen com aquell qui diu a cada cantó de casa teva. I a les zones on et creies segura, tenies confort, també et paralitzen i et comencen a crear noves paranoies i noves pors. Els atacs de pànic, com diu el nom, fan molt de pànic. I només pensar que et pot tornar a passar et crea més paranoia i més por. Estic segura que d'aquí en endavant, fins a l'últim dels meus sospirs, si ens posem poètics, encara patirem més d'un, de 2 i de 3. I en aquells moments el món se'm derrumbarà i tindré molta por. I ara amb la naturalitat que ho explico, no ho viuré ni molt menys. No pots controlar coses que no depenen de tu. Crec que alguns especialistes potser discreparien, però en el meu cas no puc controlar perquè no depèn de mi. Depèn d'un cervell que va accelerat, depèn d'uns trastorns que són crònics, mentals, que es poden aprendre a conviure, es pot baixar simptomologies, no? Però el meu cap molts cops domina, masses cops. És cert que li puc treure hores a aquest control que té ell i creure que el control el porto jo, però inconscientment sempre em domina, sempre. Així que, per mi, els atacs de pànic és el por, el temor més gran que tingueu, multiplicat per milers i milions de vegades. La por de perdre algú, la por de que et deixin, la por del que pensen, la por de com et veus, la por de com et sents, de ser jutjada, de jutjar-te tu mateixa. La por i la certidumbre de no saps què passarà demà, si se t'anirà un altre cop l'olla i agafaràs un altre cúter i et tallaràs, o si perdràs el control i veuràs aquella ampolla de licor que portes temps, mirant de reüll i controlant l'impuls. La por, la por, la por. Tanta por acaba molts cops creant una ansietat. Aquesta ansietat es transforma en atacs de pànic irracionals. O almenys així els visc jo.